Els barcelonins estimen Rovira i Trias. Barcelona és plena d'homenatges, tots plens de bones intencions, de ben segur, però d'igual qualitat. Permeteu-me que ho dubti! No. Els dividim en 3 categories. Categoria número 1, homenatge Pepino. Tenim la placa a Salvat Papasseit al carrer Argenteria. Joan Salvat Papasseit va escurar els seus últims dies aquí, 1894-1924. De mare gitana, d'obrera estirp i de lleial nació, de dignitat poeta. El poble a un enemic ben noble en el centenari de la seva arribada al moll. Que bonic! Després, mentre estàs allà plantada llegint-ho, doncs et foten un palo selfie per l'orella i és com que te n'oblides, però mentre ho llegeixes és molt bonic. Categoria número 2, homenatge denotatiu, la placa a Santiago Rossinyol al carrer Princesa. Diu així: Santiago Rossinyol, artista i escriptor, com dient, va néixer en aquesta casa el 25 de febrer de 1861. Descriptiu. Aquí va néixer, aquí va morir. No hi ha joga bonito, no hi ha aquí va fer veure que no veia un pobre, o aquí li va dir a la seva filla que no podia ser profe d'autoescola. El cas és que Santiago Rossinyol sí que té un homenatge a Pepino una mica més amunt a la plaça de la Puntual, que hi ha el rellotge, el seu bust i la placa que posa plaça de la Puntual per tot allò de l'auca del senyor Esteve. Però si ho noteu, ell no acaba d'estar com del tot content, sembla que l'hagin tornat a fer fora de l'Heliogàbal. I categoria 3, a que aprecio la intenció, però si me n'heu de fer un així, de veritat que no cal, merci. El bust a Castelao, a la plaça, precisament, Castelao. Parlem-ne. Sí, bueno, Castelao perquè ho posa aquí a baix, però és que aquest senyor podria ser una mica qualsevol senyor, jo, o com m'han comentat, C3PO amb gorro de dutxa. Com veureu, Castelao tenia el costum de pentinar-se amb Black & Decker i cap enrere, a lo Dràcula. Jo m'he mirat les fotos i no tenia la cara pixelada. Jo m'he llegit la seva biografia i enlloc consta que li molés rentar-se la cara amb àcid. És que almenys el Cristo de Borja es mulla i s'ofega, però es mulla. Vale, tenemos que hacer una estatua de Castelao. ¿Quién? Castelao. ¿Tenemos foto? Tenemos esto. A ver, por lo que veo llevaba gafas, esto es un hecho. ¿Tenía nariz? No consta. A Pajarita sí llevaba. Confirmamos, Pajarita. Confirmamos, Pajarita. Pajarita, Pajarita. Bras de gitano. ¿Podemos decir que lo tenemos? Ah, ¿no? Estupendo, chicos, muchas gracias, lo tenemos. Montserrat Roig va dir que de vegades Barcelona no correspon amb la memòria als autèntics actes d'amor. Parlava de Josep Benet, l'historiador i impulsador dels nazis als camps catalans. Els catalans als camps nazis. Josep Benet no té cap carrer a Barcelona. I jo tampoc. Però tu què has fet? Perquè Rius i Taulet ho ha acaparat tot. No hi ha ningú més sobrerepresentat que ell. Francesc Macià, una rotonda amb runners. Lluís Companys, una pista de patinatge amb globus i un colmado. En canvi, Francesc de Paula Rius i Taulet, alcalde de Barcelona 4 vegades i urbanitzador compulsiu, té una avinguda a Montjuïc, una escola a plaça Lesseps, un carrer a la zona franca, fins al 2009 una plaça Gràcia i un pepinote de monument precisament al final de l'avinguda Lluís Companys amb un obelisc, a sobre un pedestal presidit per un bust seu, flanquejat per un obrer que simbolitza el treball, una figura que representa la ciutat retent homenatge a l'alcalde, una imatge alada que és la fama i 3 genis que simbolitzen l'art, la ciència i la indústria. Un fotimer de penya allà dalt, sembla que hagi guanyat el Barça. Em sembla excessiu, és que ni que hagués inventat la penicil·lina o els pistatxos. I ara la pregunta, què és això que té Rius i Taulet a les espatlles, que sembla que estigui el Dragon Khan? La perspectiva, però sobretot la lògica, us impedeix veure que això que té són les seves patilles. Darwin l'hauria considerat una nova espècie, l'Homo sapiens alcaldus. O sigui, Rius i Taulet és el 80ero del 19. I si Rius i Taulet està sobrerepresentat, que ho està, hi ha algú que està desaparegut. A part de jo. Però tu què? Ildefons Cerdà. L'Ajuntament de Barcelona va organitzar un concurs per urbanitzar tota la zona de camp i va guanyar Rovira i Trias. Madrid va dir, nah, i va posar algú que no havia guanyat, Ildefons Cerdà. Barcelona s'ho va menjar amb patatujis, però va elaborar una silenciosa venjança a l'ombra. Esborrar-lo de tot arreu. Així com Rius i Taulet té la vida i mitja en patinet, Ildefons Cerdà només té una rotonda
totalment irrellevant, on no surt ni el seu nom, en un lloc tan cèntric com la frontera amb Hospitalet. Està esborrat. Esborrat. Com totes aquestes dones, que tampoc tenen carrer pel fet de ser dones, a veure si us semblarà poc. Jo proposo, ja que realment ens hem proposat esborrar Ildefons Cerdà, treure-li el nom de la rotonda i dedicar-li una rotonda a les Patilles de Rius i Taulet. Jo crec que més o menys és la mateixa extensió. No és maco, això?